Hola, jo sóc Alfons Carnicero i sóc CEO de Able Human Motion. I estem presentant el primer exoesquelet lleuger, fàcil d'utilitzar i econòmic del mercat. És un dispositiu que ajuda a caminar a persones amb discapacitat, que els permet aixecar-se de la cadira de rodes i tornar a caminar com ho feien abans. El projecte neix d'una idea d'un metge que va veure que hi havia exoesquelets, però tots els exoesquelets que existien doncs, eren molt cars i no estaven adaptats a les necessitats específiques d'un tipus concret de pacients. Llavors nosaltres ens vam posar a desenvolupar a dins del grup d'investigació fins que vam arribar ja a un prototip funcional que hem anat provant amb pacients de l'Institut Woodman. Són pacients que han patit una lesió medular per sota de la vèrtebra T10. I llavors aquest tipus de pacients preserva un cert moviment del maluc, però no té ni moviment ni sensibilitat per sota del maluc. Per tant, el que fem és, quan estan de peu, l'aparell fa força perquè aquests pacients no caiguin, i quan detecta que aquell pacient té la intenció de voler caminar, li fa el moviment perquè pugui avançar. Actualment, cadascuna d'aquestes estructures pesa 3 quilos. Si ho comparem amb els altres exoesquelets, que pesen uns 20-25 quilos, doncs la millora és molt gran. A més, el fet de que siguin dues estructures totalment independents permet que ho puguin utilitzar pacients amb un altre tipus de patologies, com per exemple persones que han patit un ictus, doncs poden simplement col·locar-se una de les dues estructures a la cama afectada i que els ajudi a la millora de la seva mobilitat. Actualment encara estem en fase de desenvolupament, estem treballant desenvolupant prototips iteratius amb l'Hospital Institut Woodman i a finals d'any ja tancarem tot el desenvolupament i començarem una validació clínica amb 30 pacients de l'hospital i la certificació com a dispositiu mèdic. L'objectiu és començar a vendre a finals de l'any 2020.